Hola golafres, s'acosta el dia del pare, Sant Josep, i per Sant Josep no podem deixar de fer crema catalana. Ja sabeu com es prepara? Anem a veure com es fa. I per fer-ho necessitarem 1 litre de llet fresca, 125 grams de sucre, més una miqueta més que tirarem després per sobre per cremar, la pell d'una llimona, els rovells de 6 ous, 40 grams de midó, us vendran pots de 50 grams, però per 1 litre va millor 40 grams, creieu-me, i una branca de canyella. I posarem el litre de llet en un cassó. Per aromatitzar hi posarem la pell de la llimona i la branca de canyella. Ho posarem a bullir, quan arrenqui el bull pararem el foc i ho deixarem refredar fins que estigui a temperatura ambient. En un altre recipient hi posem el midó de blat, el barrejarem amb una miqueta de llet i el remenarem fins que no quedin grumolls. I ho posarem a dins el cassó amb la llet i afegirem els 125 grams de sucre. Separarem els rovells dels ous, els batrem una mica i també els afegirem amb la llet. Ho remenarem tot, la llet aromatitzada, els rovells d'ou, el sucre, i quan ho tinguem ben barrejat ho colarem. I un cop colat és qüestió de tornar-ho a posar al foc per tornar-ho a escalfar i anirem remenant perquè es vagi espessint, sempre tenint en compte que no ha de bullir. Diuen que sempre s'ha de remenar en la mateixa direcció, no sé per què, però per si de cas ho farem. A poc, anar remenant, que es vagi espessint. Anem bé, anem bé. I direu, i fins quan s'ha d'espessir? Doncs mira, anirem remenant fins que la crema se'ns queda enganxada a la cullera. Ara ja està. I ara ho anirem posant en aquestes cassoletes típiques de crema catalana. I un cop les tinguem a les cassoletes, les deixarem refredar a temperatura ambient. I quan ens ho anem a menjar, hi posarem sucre per sobre i el cremarem amb un cremador que haurem escalfat al foc o amb un cremador elèctric o amb un bufador de gas. I aquí les teniu. Mira quina pinta que fan. No em dieu que no és fàcil de fer. Feu-ho, feu-me cas. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.